tenemos la presencia en esta conferencia, que juntamente con la exposición que teniu allá a la biblioteca, son las dos actividades que fem a Terrassa, en concret al barrio de la Molina, para conmemorar el día de hoy, que es el Día Mundial de l'Aigua. Quan la Diputació de Barcelona ens va oferir la possibilitat de donar-nos suport a aquestes dues activitats, aquesta conferència i l'exposició, va tenir molt clar que ho volíem fer aquí a la Molina. I ho volíem fer aquí a la Molina perquè, juntament amb el Pla de Barris de la Molina, estem fent una campanya, que ja la vam programar l'any passat, que es diu A la Molina espandiem aigua. Aquesta campanya, no sé si heu rebut ja a casa vostra la visita de les informadores ambientals que estan allà, però estan anant a totes les cases, als habitatges d'aquí de la Molina, al voltant de 3.000, porta a porta, parlant amb tothom per explicar com es pot estalviar aigua, d'una manera directa, amb una campanya de proximitat. Lliurant la guia, una guia que teniu vosaltres, i donant també un kit, que són un seguit de gelors, explicant com s'ha d'instal·lar les aixetes de la guia. Fan una enquesta també per estalviar els hàbits i assessoren en maneres d'estalviar aigua. I també que precisament avui, al diari de Terrassa, sortia la notícia que aquí som una de les ciutats que consumeix menys quantitat d'aigua. Estem al voltant dels 101 litres per habitant dia. Per tant, això és un motiu de satisfacció de tothom, perquè gràcies a la consciència que hem adquirit i al canvi d'hàbits que hem adoptat, doncs això, som una de les ciutats que fa un ús més responsable de l'aigua. Ja està, res més, només tornar-vos a agrair la vostra presència i també aprofitar, ja que estic aquí, per agrair a Pla de Barris la seva implicació, la seva participació, el suport en aquesta campanya que estem fent, a les escoles, a l'institut del barri, a totes les entitats i molt especialment també a l'Associació de Veïns de la Molina, que també s'ha implicat molt en aquesta campanya. Passo la paraula a la Mercè Rius, que és diputada adjunta de Medi Ambient de la Diputació de Barcelona. I agraeixo, aprofito per agrair-li, a banda de la presència avui, aquí per acompanyar-vos tot el suport que la seva institució ens ha donat en aquesta campanya. Bé, doncs, moltes gràcies. I avui, precisament, com que ja us he comentat, que és el Dia Mundial de l'Aigua, doncs per això volíem reforçar aquesta campanya amb la nostra presència aquí per donar suport tant a la campanya però també a la celebració d'aquest dia. Aquest dia, perquè ho sabíeu, el que vol fer és remarcar la importància de l'aigua i va ser instituït per Nacions Unides l'any 92. Vosaltres sabeu que hi ha molts llocs en els quals molts milions de persones tenen problemes per gaudir d'aigua en condicions, tant en condicions de seguretat, però també de quantitat, i en moltes ocasions la gent ha de caminar fins i tot molts quilòmetres per arribar a disposar d'aquesta aigua. Nosaltres aquí no estem en aquesta situació, ni molt menys, però sí que tenim un clima mediterrani que a vegades ens juga algunes males passades, perquè a vegades estem en períodes en els quals no plou gaire, i quan plou, doncs, a vegades plou malament. I aquí, doncs, a Terrassa, l'any 62, vau tenir un episodi que suposo que molts de vosaltres recordareu. I ara, doncs, comencem a estar en un moment en el qual, doncs, ja ens estan començant a avisar que comença a haver-hi una mica de sequera, que hi ha una sèrie de cultius que ja s'han perdut, que els embassaments no estan a nivells preocupants, però que hem de començar a vigilar una mica. I tot i que hem tingut una mica de respira aquests dies, que ens hem pogut anar a mi, que sembla que ploure una mica més, doncs és un tema en el qual hem d'anar vigilant. I el fet que a vegades tinguem aigua i a vegades no, doncs fa que les administracions hagin de gastar molts diners en fer unes inversions, com poden ser tot el tema de potabilitzadores, de salinitzadores, per poder disposar d'aigua
siguin quines siguin les condicions. I per tant, tenim una situació que quan més aigua consumim, més instal·lacions i més inversions haurem de fer i per tant també més cara serà aquesta aigua. I si diem al revés, quan més estalviem, menys o menys cara serà o menys s'encarirà l'aigua que estem consumint. I no només això, sinó que també doncs, el fet d'utilitzar l'aigua amb un consum moderat també ens permet doncs, mantenir millor la biodiversitat, i també el paisatge. I per tot això, tant el que és la xarxa de ciutats i pobles cap a la sostenibilitat, la Diputació de Barcelona i l'Agència Catalana de l'Aigua, vam decidir tirar endavant una campanya per tal de sensibilitzar tota la ciutadania perquè anessin estalviant aigua. I vam posar aquesta campanya a disposició dels ajuntaments. I en aquest cas doncs, l'Ajuntament de Terrassa va ser un dels que es va mostrar de seguida doncs, disposat i a més li encaixava ja amb una tasca que ja ha comentat ja venien fent des de feia de temps. I no s'hi ha afegit només l'Ajuntament de Terrassa, sinó que al final doncs, han sigut 50 municipis i en aquests municipis els que fem doncs, és des de distribuir aquests mecanismes estalviadors d'aigua, aquests airejadors, però també doncs, es posa a l'exposició que teniu aquí a la biblioteca i també s'organitzen xerrades, a vegades doncs, més dirigides a gent gran, en altres casos doncs, l'Ajuntament ha decidit que anaven més cap a un públic escolar i al final el que farem doncs, és passar aquestes exposicions i fer aquestes xerrades en 50 municipis i es distribuiran 20.000 airejadors. A més doncs, s'han editat tots els fulletons amb la mateixa imatge però que cada municipi pot personalitzar i a més s'està doncs, fent tota una campanya amb tot això del 2.0 amb Facebook, Twitter perquè la gent doncs, també es vagi gastant. I jo per la meva part res més, agrair-vos doncs, la vostra assistència i a donar pas al Gonçal que és el que us explica.